aquesta mesura a la CIS perquè volíem que arribés aquí al plenari, que sortís endavant, i així ho hem facilitat avui, hem votat una abstenció, i ho hem fet finalment perquè creiem que és molt important no generar conflicte en les mesures que aposten per l'ecologia, per la sostenibilitat, que no generin conflicte o no tinguin una mancança en quant a la visió social. Estem d'acord, evidentment, amb tots els passos que es donin endavant per promoure les energies renovables i generar, fer que Tarragona sigui una ciutat més verda, però alhora doncs, creiem que no contempla prou la perspectiva social, creiem que és una mesura que té efectes regressius i que, tal com està preparada, doncs, beneficiarà molt més a les rentes més altes i no tant a les rentes més baixes. Celebrem la proposta que ja ha fet el conseller Fortuny, que s'ha avançat perquè era una de les propostes que nosaltres també portàvem, de que pogués complementar aquesta mesura que, si bé pot ajudar a promoure que hi hagi més instal·lació de plaques solars, per tant és una mesura que tindrà efectes positius a la nostra ciutat i en l'ecologia, doncs que es pogués complementar amb la promoció de subvencions per la instal·lació de plaques solars en altres edificis. En edificis on potser no surten a compte a través d'aquesta rebaixa de l'IBI, però que amb altres mesures de subvencions doncs, que puguin fomentar també aquesta instal·lació de plaques solars. D'aquesta manera el que podríem fer és que aquestes instal·lacions siguin més equilibrades en el nostre territori, que no afectin molt més en determinades zones i que puguem trobar aquestes plaques i els seus beneficis per a la ciutadania doncs, en diferents llocs. També creiem important acompanyar aquestes mesures amb campanyes d'informació a les comunitats de veïns, perquè coneguin tant aquesta mesura sobre l'IBI com perquè també puguin conèixer altres mesures que es puguin promoure més endavant. Creiem que és una mesura d'eficiència energètica, una mesura que també ajuda a la pobresa energètica i una mesura que pot, per tant, doncs, tenir beneficis cap a molta part de la població. Depèn de quina d'ella, doncs, uns efectes o uns altres. Creiem també que és important, i s'ha comentat, i volem reiterar-ho perquè també ho portàvem com a proposta, fer un cert seguiment d'aquest primer any d'aplicació per veure a qui beneficia i qui ha tingut més efectes. I d'aquesta manera puguem tenir unes dades en les que basar doncs, aquesta possibilitat de poder aportar una subvenció que pugui compensar els seus efectes. Creiem que en aquest cas, i tenint a la CUP, al Departament de Medi Ambient, no hi hagi hagut una perspectiva més social que atengui més a les desigualtats en aquesta mesura i creiem que hem de veure com compensem aquests efectes. Moltes gràcies. Moltes gràcies.